Bona tarda, benvinguts i benvingudes a l'entrevista, un espai que donarà veu als candidats a l'alcaldia de Molins de Rei les properes eleccions. Avui hem convidat a Carles Ros, número 1 de la llista de la CUP i també actual regidor de Cultura, Joventut i Noves Tecnologies. Bona tarda, Carles. Bona tarda. És la primera vegada que es presenta com a candidat a les eleccions de Molins de Rei. Expliqui'm com ho porta. Bé, és la primera vegada que vaig d'alcaldable, en tot cas, sí que vaig anar de regidor fa 4 anys. Després de l'experiència d'haver entrat a govern, realment fa 1 any i mig, que ha sigut molt intensa. Comparativament, tampoc és tant la pressió que estic vivint ara, tampoc, que m'hauria pogut esperar en un altre moment, anar com a alcaldable per Molins de Rei també, però no traiem la rellevància del que vol dir, un poble de 25.000 habitants, que els companys de la CUP i una candidatura que l'últim cop vam treure pràcticament 2.000 vots, que confien en tu per anar de primer de la llista, encara que per la CUP això tampoc és una gran cosa, perquè intentem fer un equip horitzontal, que l'alcaldable final és més una posició perquè estem obligats a que n'hi hagi un davant, tot i que el que pretenem és que sigui un equip que els 4, 5, 6 persones que ens podria agradar com a CUP que acabin sent membres del consistori, si podem del govern, en tot cas ens agrada poder fer un equip horitzontal i que compartim les responsabilitats. Ha comentat que han entrat a govern en aquest últim mandat, van començar a l'oposició. Com valora aquesta experiència? No sé si us serveix també per enfocar una mica cap on aniran aquestes properes eleccions. I tant. Vam prendre la decisió d'entrar a govern ara farà 1 any i mig, en el context en què estava vivint el país, també després que trenqués el govern de la sociovergència a Molins de Rei, vam acabar prenent la decisió que era una molt bona oportunitat per la CUP, per intentar transformar el funcionament de l'Ajuntament des de dintre, per intentar per primer cop a la història de la CUP de Molins governar, aplicar les seves propostes i poder liderar les regidories que vam demanar, en tot cas pel possible pacte de govern que volíem liderar, sobretot amb les claus, en part en clau social, habitatge, municipalitzacions, serveis generals i també en claus d'associacionisme i del teixit cultural i social de Molins de Rei com cultura, també volíem portar feminisme i vam tenir l'oportunitat. Per això vam prendre la decisió en aquell moment que creiem molt més interessant a fer-ho des de dintre que seguir mantenint-nos des de fora. I això ens ha permès també tota l'experiència d'haver portat 1 any i mig en el moment intens que ha viscut també Molins de Rei i l'estat de l'Ajuntament, que en parlarem més tranquil·lament segurament, ens ha permès aprendre moltíssim i tot aquest bagatge que hem acumulat els 4 regidors durant aquest any i mig ens servirà moltíssim per crear un programa electoral i una proposta de governar Molins de Rei pels propers 4 anys molt més forta, fins i tot que la que ens va portar a tenir 4 regidors fa 4 anys. Bé, però vostès portaven unes propostes, tenien unes idees a l'entrar en aquest pacte. No sé si s'han quedat amb ganes de desenvolupar-ne algunes i no sé si les tornareu a incloure en el vostre programa, si en destaques alguna. De les propostes que portàvem en el pacte de govern vam intentar ser molt realistes, no preteníem uns canvis estructurals de fons a Molins de Rei per només 1 any de temps estar nosaltres a dintre, sobretot en la part del que és l'estructura interna de l'Ajuntament. No pots fer una remodelació per 1 any que estaràs tu a les vísperes d'unes eleccions que ja s'apropaven i que ara estan a sobre. Però hem pogut fer aquests 4 anys moltíssimes de les experiències que vam posar als 71 punts del pacte de govern, que ja n'hem parlat altres vegades, i aquests 71 punts tranquil·lament podríem dir que més de 2/3 s'han acabat complint en eixos claus com el pla d'agressions en espais de festa, agressions masclistes, que l'hem pogut acabar, tancar, i ara estem engegant fins i tot el pla de diversitat sexual i LGTBI per Molins de Rei, i creiem que, per exemple, són feines que veníem en el pacte de govern i que hem pogut anar més enllà fins i tot. Està clar que altres, que eren de molta envergadura també, s'han quedat sobre la taula, com la peatonalització del que és el centre Vila. La CUP portem molts anys dient que a Molins de Rei necessitem recuperar l'espai públic per totes les persones, per poder-hi fer relacions, per poder-hi estar tranquil·lament al carrer sense tants cotxes, també per la contaminació, que tota la circulació de cotxes al Baix Llobregat és enorme i té un impacte sobre la salut significatiu. I això s'ha quedat sobre la taula i per nosaltres és una prioritat que els propers 4 anys creiem que després d'haver fet els debats tants cops hem aconseguit en part guanyar-lo i que és un objectiu per Molins de Rei guanyar molts espais de carrer per l'ús públic, per l'ús de les persones i no que estigui privatitzat per cotxes individuals que estan ocupant el cotxe, sigui a l'espai públic, sigui circulant o aparcats. Bé, ara, quin és l'objectiu de la CUP a aquestes eleccions? Entrar a govern, fer-se amb l'alcaldia? Nosaltres portem, com dèiem ara també, la CUP ha tingut en 3 legislatures, vam passar de 500 vots
a 1.700, a pràcticament 2.000 ara fa 4 anys, i hem entrat a govern. Creiem que l'oportunitat que hem tingut de demostrar-nos que la CUP vol governar, ha pogut governar, hem governat liderant l'acció política sobretot, o sigui, els canvis i la projecció de noves idees en l'Ajuntament aquest últim any i mig, ens dona l'oportunitat de demostrar davant del poble, o creiem, i així ho volem expressar, de que volem fer un pas més enllà i que la CUP està preparada per prendre l'alcaldia i sobretot per seguir governant i liderant un projecte sencer per Molins de Rei. Bé, la CUP està preparada per governar, però de fet es van pensar en fer un bloc d'esquerres també amb Molins Camina. Al final es presenten sols. Què ha passat? A l'assemblea de la CUP, quan estava preparant les eleccions, vam fer el debat en l'assemblea oberta i on es va valorar que es volia intentar obrir la llista de la CUP o obrir un projecte electoral que fos el més ampli possible. Hi ha pobles que tenen experiències de guanyems, per exemple, com Badalona, que van aconseguir l'alcaldia venint de zero, fent fora el Partit Popular en candidatures d'unitat amb diversos, no només partits, sinó també amb molta gent del poble que es va voler sumar cap a aquesta candidatura, persones que no venien de partits. No és només Molins Camina amb qui volíem intentar aquesta experiència, volíem que servís per sumar molta gent al marge dels partits. Vam veure que el poc temps que quedava per les eleccions i tal no servia realment per fer un projecte més enllà dels partits. No era només amb Molins Camina amb qui volíem governar, era un projecte molt més gran que ens pogués fer un salt encara més enllà com a primera força a Molins de Rei, netament d'esquerres, rupturista i sobiranista, i per això vam descartar-ho al final després de sondejar les nostres proves persones, no ho teníem clar diversos i per tant no vam tirar-ho endavant en aquest sentit, que no vol dir que un possible govern per nosaltres, per Molins de Rei, sí que ha de comptar amb totes les forces sobiranistes i d'esquerres d'aquest municipi perquè creiem que el Molins de Rei ha d'avançar en aquesta direcció. Com s'imaginen doncs el panorama postelectoral, posteleccions, no sé, l'escenari de l'Ajuntament? Tornarien a pactar amb Junts per Molins? L'escenari de Molins de Rei després de les eleccions d'aquest maig serà molt incert realment. Apareixen moltes candidatures noves que tenen la possibilitat d'estar dintre el govern, una d'elles, per exemple, primàries, que traurà part del vot sobiranista. Creiem que no ens afecta especialment a la CUP, però sí que pot afectar a altres companys de govern i en tot cas generar un panorama molt incert de veure qui és possible sumar 11 regidors per fer un govern, ja que veiem claríssim que ningú tindrà els 11 regidors necessaris per fer un govern en solitari. Els pactes s'hauran de valorar moltíssim. Per nosaltres una prioritat que creiem com a CUP és que no es pot repetir la sociovergència. Ha sigut una època per Molins de Rei, 7 anys de govern de sociovergència, on s'ha destrossat l'estructura interna de l'Ajuntament. Hi ha moltes vacants de personal que s'han quedat buides perquè no hi ha hagut la voluntat, perquè les polítiques trobem una mica negligents de voler estalviar en dotar aquestes persones, podent estalviar, no tenint les persones, podies fer un altre tipus de política, d'obra o de grans inauguracions. Creiem que és un error per Molins de Rei i precisament la nostra aposta de govern és evitar que Molins de Rei torni a estar liderat per aquests partits. Per tant, la CUP per això en tot cas deia abans que ens postulem i volem arribar a l'oportunitat de governar Molins de Rei liderant-ho des de la CUP. Si vostès han destacat en reiterades ocasions que Molins de Rei no funciona, que necessita un canvi, quin seria aquest enfocament? Per una banda, Molins de Rei necessita estabilitzar l'estructura de l'Ajuntament. Com dèiem abans, s'han buidat moltes de les places de personal i això provoca que sigui molt difícil iniciar iniciativa política des de Molins de Rei, des de l'Ajuntament, perquè falten tècnics, que són les persones que al final han de fer tota la feina de tirar endavant, són els experts, són qui més en sap per tirar endavant campanyes, sigui des de residus, sigui en temes de feminisme, o sigui directament en participació ciutadana, apoderament ciutadà o liderar el creixement del teixit associatiu i fer-lo més fort. Si no tenim una estructura de l'Ajuntament sòlida i forta, és molt difícil acompanyar una construcció d'un Molins de Rei que ha d'estar preparat pel segle XXI realment, pels canvis que hi hauran provocats pel canvi climàtic, que seran una realitat en les properes dècades, i també per la necessitat de teixir una xarxa Molins de Rei de persones, entitats, col·lectius, organitzacions, que sigui forta per posar el pols de la vida del dia a dia, no en el consum, no en el treball, sinó en un mode de relacions que ens permeti ser més lliures, més formats, una visió molt més crítica
del que està passant al nostre entorn, que treballem colze a colze totes les persones de Molins per tirar endavant iniciatives pròpies, i tot això també cal que l'Ajuntament estigui a l'alçada, tingui departaments de participació ciutadana, d'apoderament popular prou forts com per donar suport a les demandes que acabaran venint de la ciutadania en això, i creiem que és una prioritat per Molins de Rei recuperar una estructura sòlida d'Ajuntament que permeti les transformacions que caldran en mobilitat, en feminisme o en associacionisme. En aquesta línia van organitzar, de fet, fa uns dies un debat sobre habitatge, educació, feminisme, municipalització i treball. Em podria destacar alguna de les propostes que portaran al seu programa per el proper mandat? Una de les que comentàvem abans és començar a treure els cotxes que estan ocupant massa espai a Molins de Rei i donar aquest espai a les persones. Necessitem tornar a recuperar l'espai públic, i era una de les coses que es parlava, combinat amb el que és la contaminació de l'aire, que a Molins de Rei i el Baix Llobregat tenia un problema. Per altra banda, també creiem que aquests 4 anys haurà d'haver-hi una feina molt forta als departaments tant d'educació com de feminismes i alliberament LGTBI, que permetin crear els nostres joves que pugen i una pedagogia per Molins de Rei d'uns joves que ja trenquin totalment amb el patriarcat, que trenquin amb les dinàmiques d'agressions masclistes que hi ha hagut i segueixen havent-hi espais de festa a Molins de Rei, etc. I això al final només ho podem fer si tota l'educació, des de més joves fins a totes les dinàmiques de les entitats de Molins de Rei i de totes les persones de Molins de Rei poden combatre-ho. I això van ser 2 dels eixos que van estar presents a la trobada que vam fer el 6 d'abril a la Federació Obrera, que el que volíem era concentrar totes les persones que volguessin treballar el programa amb nosaltres per una primera ronda de debats. Ara el que estem fent és, amb 6 blocs que hem seguit fent de grups de gent, unes 8-10 persones per bloc, estem elaborant ja tot el programa electoral que portarà la CUP com a proposta per a aquesta campanya del 2019 i que estan anant molt bé els debats i que creiem que és molt interessant tot el que en pugui sortir, també sumant l'experiència d'haver estat a govern nosaltres mateixes. Després, respecte a l'habitatge, que era un dels altres temes que es tractaven i és un dels problemes que més afecta Molins de Rei, quines idees tenen previstes? Doncs sí, a Molins de Rei ara mateix estem pagant uns lloguers mitjans, si mirem els portals d'immobiliàries, de tranquil·lament 900.000 euros. És una bogeria, els sous de les persones de Molins de Rei no estan a l'alçada de pagar el que tocaria en habitatge, que seria un 30% del que ingressen les famílies. Per tant, Molins de Rei sí, té un problema en habitatge molt gros, especialment en el lloguer, que és la forma de, després de no poder adquirir un habitatge, només et queda seguir-lo llogant. Molins de Rei ha començat la fase a les Guardioles de construir habitatge públic. Estem a punt de tancar també amb la cooperativa Sostre Cívic, un espai d'un bloc a prop de la plaça de la Llibertat d'habitatge cooperatiu, però el seguirem necessitant no només el que pugui fer Molins de Rei, com seguir aixecant blocs, recuperar pisos a través de la compra preferent i evitar els pisos turístics, que al final són pisos que en comptes d'estar al mercat del lloguer estan al mercat del turisme, per tant fan pujar el mercat del lloguer perquè hi ha menys oferta de pisos. Hem d'aturar això, però també necessitem que les administracions superiors facin la seva part. L'àrea metropolitana està aixecant blocs a les Guardioles que són de venda. No pot ser, l'àrea metropolitana ha fet molts cops promeses de fer lloguer social, ha de fer també els nostres blocs de Molins de Rei amb lloguer social. La Generalitat de Catalunya necessitem que comenci a fer inversions a tots els pobles perquè els ajuntaments no tenen l'economia i la capacitat que té la Generalitat de recaptar i també de fer inversions d'aquest calibre, i necessitem canvis de les lleis molt substancials de l'estat espanyol. La llei d'habitatge necessita canviar, ha d'acabar promocionant contractes més llargs de lloguer perquè hi hagi més estabilitat de les persones que tenen lloguer i seguir avançant en aquesta línia. I també Molins de Rei haurà de començar a desenvolupar la llei 24/2015, la llei que treballava la pobresa energètica, que va ser suspesa pel Tribunal Constitucional, però al final s'ha pogut tornar a implementar. Això va ser fa pocs mesos i ara ens toca a Molins de Rei que pugui desplegar-la sencera amb el que és pobresa energètica, aturar els desnonaments, etc. Temes que portava aquesta llei, que va ser suspesa i per sort s'ha pogut recuperar actualment. De fet, el seu programa té molt present les polítiques socials. Em podria destacar algun altre exemple que cregui que li fa falta als molinencs i a les molinenques, una de les problemàtiques més destacades que els agradaria desenvolupar? Per una banda, en polítiques socials volem treballar també el que és l'atenció domiciliària de les persones grans. Està molt present el debat de la residència per la gent gran, però si una persona ha d'acabar anant a la residència és perquè no s'ha pogut quedar a casa seva. I les persones grans de Molins de Rei volen seguir vivint a casa seva. Creiem que quant a assistència social és molt important dotar encara més l'assistència domiciliària,
També perquè això ens dona la possibilitat de que les persones que acabarien estant a càrrec de les persones grans, que normalment a sobre és la feminització de la pobresa, són les dones o de les mares de les famílies que acaben fent càrrec dels avis que quan es fan grans, el poder dedicar més recursos com a Molins de Rei a això evitaria tanta demanda de residència i també permetria que les persones de Molins de Rei tinguessin menys problemes de cohesió familiar i també de dedicació econòmica a fer-se càrrec de les persones grans. Per altra banda, també, en quant a serveis socials, hem de seguir treballant per les beques menjador perquè totes les persones de Molins de Rei que tenen infants puguin acabar portant-los al menjador i les persones, els pares que tenen necessitat de seguir treballant no s'hagin de combinar també amb fer-se càrrec dels nens en aquest moment del dia que també un cop més acaba recaient en les dones, les mares, que se n'han de fer càrrec. De fet, vostè ha estat també regidor de Cultura. No sé si tenen previst alguns canvis a la vila. Ha estat regidor de Cultura, de Joventut i de Noves Tecnologies. Crec que de Noves Tecnologies, de fet, ho va comentar quan va estar aquí a l'entrevista de valoració de mandat, no sé si els agradaria fomentar més aquest àmbit. Les Noves Tecnologies és una regidoria que es va crear fa anys i que ha sigut un bolet que s'han anat passant els regidors posant-se com a l'etiqueta que és el regidor. La vaig agafar sense saber massa què s'hi feia internament a l'Ajuntament i després vaig entendre per què no sabia què s'hi feia, perquè no s'hi feia res. És una regidoria que és un bolet perquè realment les noves tecnologies estem en un moment de desenvolupament d'aquestes que han d'estar integrades a tota l'estructura de l'Ajuntament. Per tant, és de serveis generals, és de tot el funcionament de l'Ajuntament que és qui s'ha de liderar una digitalització de tots els procediments interns de l'Ajuntament i també digitalització de la forma que els ciutadans poden interaccionar amb l'administració directament. Per tant, el que és noves tecnologies no n'hem parlat gaire nosaltres perquè la nostra proposta per a aquesta campanya és directament que no hi hagi una regidoria com a tal i que hi hagi visió general de l'Ajuntament en quant a digitalització i progrés, codi obert, format lliure per a trencar les barreres econòmiques al voltant del software que hi ha al darrere de les tecnologies. I em preguntaves també com a cultura si quines coses encara no hem fet i volem anar més enllà. Una de les coses que estarà sobre aquesta campanya és fer una cultura també inclusiva, sobretot per les persones que, pels motius que siguin, necessiten intèrprets en llengua de signes, necessiten punts a la plaça per poder veure la sortida del camell, per poder veure el Carnestoltes. Creiem que la cultura a Molins de Rei ha de començar a fer gestos per a aquestes persones que poden ser aquests, tenir intèrprets, tenir tarimes des del qual poder veure els esdeveniments festius, perquè és cert que aquestes persones quedaven excloses perquè no podien escoltar els pregons, no podien veure amb qualitat com una persona que està alçada a la sortida dels esdeveniments culturals i creiem que s'ha d'anar cap aquí. Per altra banda, li agradaria comentar quins altres eixos té previstos la CUP, alguns que potser no s'han tractat tant. Una cosa que sempre hem parlat la CUP des que hem entrat és que hi ha una necessitat de recuperar tots els serveis públics que s'han privatitzat les últimes dècades. Ja des dels governs d'iniciativa i consolidant-se amb la sociovergència, la privatització de tots els serveis des de jardineria, passant pel servei d'aigua, d'abastament d'aigua o diversos altres de Molins de Rei van acabar passant a mans privades perquè hi havia més estalvi econòmic i treia el problema de l'Ajuntament de fer-se encàrrec, una desresponsabilització. Al final el que ha provocat és com el cas de jardineria, que fa poques setmanes directament l'empresa va petar i el que ens tocarà a l'Ajuntament és salvar-ho perquè els treballadors no es quedin sense feina i Molins no es quedi sense un d'aquests serveis. I per això hem aconseguit salvar Molins d'Energia, l'empresa pública que teníem que podia gestionar el servei de biomassa, l'hem salvat, l'anterior govern sociovergent el volia liquidar-la, l'empresa, l'hem pogut salvar, l'hem fet de capital 100% públic, per tant és una empresa però 100% de l'Ajuntament de Molins de Rei, per tant de tots els molinencs, i la possibilitat que tindrem és crear una estructura directiva de l'empresa que tingui tots els consellers amb part de participació ciutadana, o sigui, persones de Molins de Rei puguin intervenir com a membres del Consell de l'empresa i, per altra banda, Molins d'Energia ha de començar a fer-se càrrec de serveis que s'havien privatitzat i que tornin a ser municipals a través d'aquesta eina que serà aquesta empresa. Perquè recordem que la LARSA, la Llei de Racionalització de l'Administració Pública, prohibeix fer créixer l'Ajuntament en quant a personal i en quant a agafar serveis així. La nostra eina que tenim ara mateix és una empresa pública que sort que l'hem salvada perquè no podríem fer coses com el que necessitarem fer per urgència amb jardineria, ara que ha patat l'empresa, i sort de poder-ho fer amb jardineria permetrà que tinguem més control sobre el servei de jardineria, sapiguem
quin és el funcionament econòmic del servei i, per tant, puguem tornar a donar un millor servei al final i, sobretot, més transparent i més controlat per l'administració, per tant, per tots els molinencs. Molt bé, senyor Ros, doncs esperen, entenc, tornar a entrar a govern i seguir desenvolupant totes aquestes propostes en aquesta línia. Correcte, la CUP esperem que la propera legislatura puguem estar a govern, és més, ens agradaria poder tenir el lideratge d'aquest govern i tenir l'alcaldia, poder formar un govern sobiranista i d'esquerres que ens permeti aplicar tot el que hem estat parlant, una perspectiva feminista en tot el funcionament de l'Ajuntament, recuperar els serveis públics externalitzats, donar l'espai públic a les persones per poder-hi fer relacions i al final crear una cultura de Molins de Rei més cohesionada a través de l'associacionisme i la participació de les persones en el dia a dia de la vida cultural, associativa o dels moviments socials que lluiten al final per un futur millor pels països catalans. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Carles Ros, per haver vingut. I vostès, moltes gràcies per veure. Ens ho deixem aquí avui a l'entrevista, però ens seguirem veient amb els candidats a l'alcaldia de Molins de Rei els propers dies. Bona tarda.